Com ha anat el primer assaig? Bueno, de gent molt bona, no sé, la Laura o l'Aida, que l'Eric i l'Arnau no saben cantar. O sigui, hem de fer alguna cosa al respecte. Vull dir, és un musical. Però tampoc els hi fa falta gaire cosa en aquests moments. Home, depèn... Depèn de quin personatge els hi podem fer, depèn del personatge que els hi podem fer, podem mirar a veure si ho podem arreglar d'alguna manera. Perquè aprendre a cantar, podríem aprendre a cantar. És que jo no m'agradaria, O sigui, un personatge no canti. Un personatge que no canta. Tot i ser musical. Ah, em sembla que ja sé quin personatge vols dir. Bona tarda, nois. Soc la Gemma Velasco i seré la vostra coreògrafa, juntament amb l'Estrella, que m'ajudarà. Hola. Per saber més o menys a quin nivell disposem del grup, farem una petita prova, una mini coreografia, d'acord? Ens fiquem tots de cara al mirall. Marco en un moment, sí. Si vaig massa ràpid és molt fàcil, m'aviseu i baixo el ritme, d'acord? Som-hi, dreta. 1, 2, 3, 4, kick, ball, change, braços, sí? Tornem-hi, 7 i 1, 2, 3, 4, 5 i 6, 7 i 8, volta, 1, 2, 3 i caixa, 5, 7. Señorita! ¡Ritmo! ¿Qué nos está pasando? Que es molt senzill, això. Ei, nois, què tal? Ara arribes? Home, hòstia, aquestes hores no... Sí, ja m'ho he acabat, Ho sento, no he pogut arribar abans, m'han hagut de portar i no tenia ningú abans. L'Oriol sempre ve tard. Bueno, seguim. Sí? Jo ja deia que alguna cosa no aniria bé, per això. Soc l'Oriol Àrric i portem la gestió d'aquest projecte. És tot un desafiament entrar a aquest projecte, però a mi m'agraden aquests reptes. No, us porto una notícia, però no sé si us agradarà. Jo ja vaig dir, ja t'ho vaig dir, Tenia alguna cosa que m'amagava algú. I mira, és això. Necessitem 300 euros per l'assegurança i ho hem de tenir màxim en 2-3 setmanes. En 2-3 setmanes, això és ja. Ja, però és que ho necessitem urgentment. Si no, no podem ni assajar. Ens pot caure un puro si no tenim assegurats els actors. Doncs agafem els diners de nens perduts. No, això s'agafaran com a últim recurs, com a màxima urgència. Si ha de passar alguna cosa que no tenim cap més solució que agafar-los. I què fem? Hem d'encetar una campanya de micromecenatge. D'alguna manera hem d'aconseguir els diners. Bueno, doncs a veure si algú té alguna idea, perquè si no... Doncs, nois... Ho veig molt perdut, jo, això, A més a més, hem de posar allà... hem de començar la campanya de promoció. Doncs, nois, comencem la promoció. I ara digueu-me a mi com aconseguirà l'Oriol els 300 euros per l'assegurança. Doncs jo els trobo molt bé, superadaptats i en el paper els escau de manera